Kaixo, el meu nom és Anarqué, estic aquí a Orio com a observadora internacional per aquest fantàstic dia que és el de la consulta popular, on un cop més la gent d'Euskal Herria estan exercint el dret a l'autodeterminació d'una manera no vinculant políticament, però sí vinculant a nivell social. Com molt bé diu el nom d'aquesta gran associació, que és Gut Eskurago, és a les nostres mans, perquè els pobles som sobirans. El que cal és una bona corretja de transmissió entre la voluntat popular i l'acció política efectiva dels nostres parlamentaris. Per tant, és l'hora que tant els països catalans, Catalunya, com Euskal Herria, pugui exercir l'autodeterminació, perquè només depèn de nosaltres, perquè, com diu el nom, és autodeterminació. És legal i no ens cal el permís de l'Estat.